Montblanc tornarà a omplir els dimecres d'estiu de tapes. La setmana vinent arrenca la 8a edició del Dimecres Tapa. Del 22 de juliol al 19 d'agost, 13 restaurants de Montblanc oferiran les seves millors creacions al preu de 2 euros cada dimecres al vespre. Enguany hi participen 13 establiments, menys que en altres edicions per la crisi de la Covid-19. Alguns restaurants no s'hi han pogut sumar i des del sector esperen que la iniciativa ajudi a sortir de la crisi. Veiem que és un moment important per la nostra indústria turística a potenciar aquesta trobada de tapes i tenir dintre de la nostra màxima responsabilitat i conseqüència dels actes que hem de fer per tirar endavant aquesta ruta de la tapa. Des de l'Ajuntament contentíssims, no?, de que l'Associació d'Hostalers s'organitzi, doncs, un any més i un any tan complicat com aquest. Al final, la restauració és el que ens fa moure el poble, tant la gent de dins com els que ens venen a veure de fora, i un any complicat, que això ajudarà amb moltes de les mesures que anem aplicant des de l'Ajuntament, amb tot el que podem, que hem d'estar al costat d'aquells qui ens ajuden i qui ens fan ser poble. La ruta gastronòmica estarà maridada amb vins de Badia o Conca de Barberà, amb copes a un preu d'un euro i mig. En aquests 8 anys, el Dimecres Tapa també ha ajudat a consolidar l'oferta de vins de la comarca que ofereixen als restaurants de la vila. Ha estat molt important per la denominació d'origen Conca de Barberà, perquè pensem que una de les grans assignatures pendents que durant anys havíem tingut aquí en la restauració local havia estat precisament la introducció dels vins locals. I, per tant, aquest és un acte que ens ha ajudat al llarg dels anys, que ens segueix ajudant. Sí que és veritat que la situació ha canviat molt. De fet, fa 8 anys això era una excepcionalitat i ara, en canvi, per dir-ho així, tots els restaurants tenen la seva oferta habitual vins elaborats a la Conca de Barberà. Les tapes dels establiments participants es recullen a un llibret que es pot trobar al web de l'Associació d'Hostaleria de la Conca de Barberà.